12 nins de la unitat d'oncopediatria de l'Hospital de Son Espases i 30 nins d'Espanop són els protagonistes d'aquest vídeo. Per un dia han deixat de banda el tractament i han fet de la música la seva medicina. Chenoa, treballadors de l'hospital i voluntaris de Llar Dansa participen en aquest projecte. El mes de maig, en un sol dia, ballaren i cantaren. Avui era el moment de veure el resultat. Chenoa ha tornat a estar al seu costat, dels nins, dels seus familiars i de tot el personal sanitari. Estamos al 100% con ellos porque no sabemos de dónde lo hacen ni cómo lo hacen, pero tienen una fuerza espectacular y son fenomenales a la hora de transmitirlo al que quizás se supone que tiene que estar más fuerte, pues va a ser que no. Són un exemple de superació, de força, i amb aquest projecte han volgut demostrar que per guanyar aquesta batalla és necessari viure amb una actitud positiva. Tenemos que intentar hacer a los niños que están ingresados que no lo pasen mal. Entonces, en lo mínimo que le podamos ayudar, pues aquí estamos todo el personal de la unidad. El vídeo el podreu veure al canal de YouTube de Chenoa, on s'ha activat un comptador de visites.